instal·lacions electrotècniques. Aquí tenim perfil d'alumnat de diferents bandes, molts poden venir des dels alumnes que tenen el quart d'ESO fet, des d'alumnes que tenen una FP bàsica d'electricitat principalment, i fins i tot algun alumne tenim que han provat de fer batxiller i no els ha anat bé i venen a nosaltres a fer instal·lacions elèctriques. Què és el que fem aquí? Aquí intentem aprendre la teoria i la pràctica de tot el que són instal·lacions elèctriques bàsiques i convencionals basades en el reglament. Fem des d'automatismes industrials, instal·lacions d'interiors, fem instal·lacions de distribució que són els exteriors, instal·lacions de plaques solars fotovoltaiques, instal·lacions de mòduls a segon, i màquines elèctriques que són connectar i configurar diferents tipus de motors. Quines sortides professionals tenim? Les sortides són principalment anar a una obra amb una instal·ladora a fer instal·lacions elèctriques, passar tubo, passar cable, muntatge de quadres elèctrics, de proteccions, de mecanismes, etc. El més important d'aquest cicle és que una vegada que sortim d'aquí podem optar a tenir un carnet d'instal·lador. Un carnet d'instal·lador és un carnet que t'habilita per firmar instal·lacions de nivell molt important, 50 kW, 100 kW, etc. Què vol dir amb això? Que quan sortim d'aquí habilitats amb un carnet d'instal·lador important, amb una titulació important, llavors no és un FP fàcil. Què vol dir? Que s'ha d'estudiar, s'ha de fer feina, tot i que hi ha una part pràctica important, que és més o menys el 50% de l'FP és una part pràctica, tenim l'altre 50%, que és part de teòrica. Aquesta part de teòrica, més que d'estudiar des del punt de vista d'empollar, com dic nosaltres, se tracta sobretot en matemàtiques. L'electricitat i les matemàtiques són germanes, van juntes. Llavors, els alumnes després vos ho podran confirmar que per poder entendre, fer i calcular instal·lacions elèctriques, el que necessitem és tenir una base de matemàtiques més o menys acceptable, diguéssim, a nivell de quart d'ESO. Equacions de primer grau, més o menys i coses d'aquestes. Llavors, heu de tenir en compte, depèn del perfil de qui vos vengeu, si veniu de quart d'ESO, si veniu de FP bàsica, si veniu de batxiller, que vos trobareu aquí amb unes matemàtiques, sobretot a primer, uns mòduls importants que tenen aquesta càrrega que s'ha de fer per poder optar en el títol final. És un cicle entretengut, que té moltes sortides i que si t'agrada tens molt guanyat. Si te fas companyero dels que venen a classe amb tu, se fa entretengut i el temps arriba a passar i a la gent que li agrada li passa ràpid el temps. Els cursos i tot això li passen ràpid. El que m'agrada més són les pràctiques, veure com progresses tu, veure com fas les coses bé, a poc, aprenent un ofici, òbviament, que te pot tenir moltes sortides. Que és un curs que ja que està aplicat i també molt divertit. El tema de les pràctiques i tot això, vas aprenent, fas que fallo, te'n rius. És una experiència. Jo soc cuiner i me va ficar a estudiar electricitat per la situació que hi ha i tot, i per no estar aturat va començar a fer això. És un canvi molt gran, però està molt bé i aprendre noves coses també va bé, i és una cosa que sempre per tirar cap endavant i tot i per trobar feina, l'electricitat està en totes parts.